Carles Puyol sempre s'ha caracteritzat per ser el jugador del Barça que més es preocupa per la seva condició física. Tant en els entrenaments, en els escalfaments com en els partits, el capità blaugrana acostuma a fer un esforç intens. Bona part de l'èxit de la seva carrera han estat unes excel·lents facultats físiques. El Camp Nou sempre recompensat. El que molts socis del club no saben és que dos cops per setmana i per evitar lesions musculars, Puyol fa pilates. Una forma de fer gimnàstica especial. Una paraula seria control, control absolut de l'organisme. Què engloba això? Doncs engloba flexibilitat, engloba força, engloba coordinació, alineació, equilibri. Toni Manzanares, el seu entrenador de Pilates, supervisa els exercicis. Puyol va començar ara fa 4 anys per recomanació del club. Vaig començar perquè tenia un problema, a l'esquena em quedava sempre clavat després d'una lesió que vaig tenir a l'abdominal d'un cop i bueno, vaig jugar abans d'hora, vaig pitjorar. Una activitat complementària que intenta corregir les deficiències que s'arrosseguin d'antigues lesions i reforçar l'entrenament diari. Intentar per totes més equilibrar els desequilibris musculars que produeix l'esport en si, d'acord? Intentar per totes més de, una, reduir al màxim les lesions musculars i dos, potenciar-ho al màxim. Quan Puyol aixeca algun títol, també té un record per a les seves classes de pilates.